personalmente, però sí. La xarxa Parlar per Conviure busca voluntaris. Des del Consell de la Convivència s'ha engegat una campanya per fer créixer aquesta iniciativa, nascuda l'any 2005 amb l'objectiu de promoure l'aprenentatge del català i el castellà a través de grups de conversa. La xarxa està formada per persones voluntàries, entitats i el Servei Local de Català. La demanda d'aprendre la llengua catalana i castellana a Viladecans cada vegada és més creixent i això ens ha donat una empenta encara més forta per fer aquesta crida de que necessitem voluntaris i voluntàries per fer encara més gran aquesta xarxa Parlar per Conviure. L'aprenentatge de la llengua és molt important, però és també una excusa per conèixer nous veïns i encara enfortir més el teixit social de Viladecans. Aquelles persones que vulguin ser voluntàries o aprenents és molt fàcil. L'únic que han de fer és posar-se en contacte amb el Departament de Convivència i Cohesió Social o bé trucant al 93 635 1800 o enviant un correu electrònic a l'adreça convivencia@viladecans.cat. Des del Consell de la Convivència i la Ciutadania penja aquesta comissió, que és la xarxa Parlar per Conviure, i aquest treball en grup el que permet és compartir experiències, donar-se eines entre els propis voluntaris i, a més, l'Ajuntament els proporciona una formació anual perquè aquests voluntaris i voluntàries puguin realitzar encara millor aquesta tasca. Actualment formen part del teixit de la xarxa Parlar per Conviure l'Associació de Veïns de la Barrosa, Creu Roja, Viladecans, el Consorci de Normalització Lingüística, l'Associació Cultural Islàmica Al-Nur, el Pla Educatiu d'Entorn, el Club Caixa Catalunya i Càritas, que porta grups en dos punts de la ciutat, a la seva seu ubicada a la Montserratina i al Col·legi Sagrada Família.